Bon dia, Josep Bautista aquí i he vingut fins a Sakusa. Segurament això seran dos vídeos. Un en el que parlaré de menjar aquí a Sakusa i l'altre serà la guia d'Instagram que tenia pendent de fer. Hola. Tinc un col·lega aquí. I l'altre vídeo és la guia de llocs instagramables de llocs per fer fotos per pujar a l'Instagram. Així que som-hi! I com sempre, aquí us deixo el meu compte d'Instagram. Si heu disfrutat d'aquest vídeo, doneu-li el like, deixeu-me el comentari i subscriviu-vos si encara no ho heu fet. Ens veiem al proper vídeo. Fins aviat!